Endinsar-se en el món de Giorgio de Quirico és submergir-se en un univers de perspectives atrevides i impossibles. Cada quadre convida l'espectador a entretenir-se, a aturar-se davant composicions gairebé teatrals, com aquesta, on un interior metafísic s'enllaça amb elements de l'antiguitat. La nova exposició del CaixaForum de Palma és la segona retrospectiva a Espanya dedicada al reconegut artista italià. Una exposición sobre un artista que siempre va a contracorriente, que no es fácil de encasillar, pero que por su interés por el subconsciente se le ha considerado precursor de movimientos como, por ejemplo, el surrealismo. Però les obres més representatives de Quirico conformen només una petita part de l'exposició. També hi trobem dibuixos, olis, litografies i escultures que ens redescobreixen aquest artista. Volen presentar no només les obres mestres de l'artista, sinó tot el complex procés de la seva activitat. Fins i tot trobem els seus característics maniquins convertits en escultura. Tot un món de Giorgio de Quirico per descobrir i gaudir.